I Roser, nosaltres t'hem preparat un petit homenatge. Una de les coses que més recordem de la sèrie Les Tres Bessones són les seves cançons. I hem demanat a un músic que va créixer amb els teus dibuixos que faci la seva versió de les cançons de Les Tres Bessones. Endavant, Gerard Cessé. Hola, què tal? Bona tarda. El que faré ara és el que se'n diu medley, que tota la vida s'ha dit popurri, però dir medley queda millor. Que em perdoni el Joan Albert Amargós, que és el compositor, perquè li he destrossat una mica les cançons, les he fet una versió sui generis, bueno, mia generis. Som-hi! 1, 2, 3, les tres bessones us durem sols una estona, viatjant al cor dels contes, ratolins són els nostres amics. Malgrat que fem trapelleries, sempre sabem quan ja n'hi ha prou. I si la bruixa ens castiga, t'explicarem un conte nou. Fesolets, carmelets de vitamines, sou els reis del meu hotet, l'alegria de la cuina. Fesolets, bullidets o ben salsetes, sou més bons que els anicets, germanets de les mongetes. Què faria jo sense aquestes tres trapelles? No hi ha millor joc que fer-me petit amb elles. No hi ha màgia al món que sigui més divertida quan elles hi són. No sóc la bruixa avorrida. Roser, Gerard Cessé. Una versió. Moltes gràcies. A vosaltres. Vaja. On em poso? Aquí? Posa't aquí. Hola. Quin plaer, quin honor. Gràcies. Oh, bueno, i quin honor que tu m'hagis donat aquest petit concert. No, l'honor és meu total, perquè jo vaig créixer amb les tres bessones i veia el Colacau després del col·le. I així de bé has quedat. Has vist? Bueno, encara sort. Gerard, cantaves les cançons de les bessones de petit? Les cantava, sí, i sobretot el hit aquest dels fesolets. Ah, sí, va tenir molt èxit. Molt èxit, que sí? I com és que has decidit fer aquest medley? Perquè, bé, quan em van dir que hi havia la possibilitat de tocar-li una cançó, això és com tot, escollir una cançó és com escollir un fill a vegades, no? Costa molt, oi? I vaig dir, i si les fiquem totes en una? I com que a mi m'agrada molt fer això de mesclar cosetes, doncs mira, ha quedat aquest medley per la història de les tres bessones. Moltes gràcies, I ara que tens a la Roser davant, no sé si li vols dir alguna cosa. Bueno, ja ho he dit en música. Sí, en música. I de fet, una de les coses que a mi em va agradar molt de les tres bessones, sobretot, és perquè enganxaven a tothom, a tots els públics, i van ser, igual que Bola de Drac i altres elements de dibuixos que van contribuir directament a la normalització lingüística del català, perquè molts nens castellanoparlants veien les tres bessones i això va ajudar moltíssim. I bueno, que s'ha exportat arreu de tot el món. Doncs vaja, Gerard, moltíssimes gràcies per aquest homenatge a la Roser. Roser Capdevila, torna quan vulguis. Home, no, a vosaltres. Torna quan vulguis. Home, això és fantàstic, que tornaré. Puc fer una falca? Vinga. Perquè ara, justament parlant d'això del català i de la importància del català, i que les noves generacions ja no miren tant les televisions convencionals, sinó que miren YouTube i aquestes coses, ara m'he fet youtuber i estic fent un canal en català. Que si la gent el vol buscar, Gerard Cessé a YouTube. Ho hem vist, la gent a casa t'ha vist que tenies allà un faldó i allà ho posava. Molt bé. Gerard, moltes gràcies. Roser, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda. Gràcies a tots. I ara, vaja, voleu saber qui vindrà aquí a saludar-nos, a veure's la setmana que ve? Doncs tota aquesta gent, mira. El Tot es mou